tarda a tots i a totes en aquest acte de graduació dels doctors i doctores de la Universitat Rovira i Virgili del curs 2020-2021-22 i el lliurament dels Premis Extraordinaris de Doctorat del curs 2020-2021. M'acompanyen en aquesta taula el senyor Pere Segura, alcalde de Vilaseca, el senyor Joan Enric Carreres, president del Consell Social de la Universitat, la doctora Carmen Gómez, vicerectora de Doctorat i CRAI, la doctora Maria Àngels Lanuza, directora de l'Escola de Doctorat, vicerectors, vicerectores, secretària general, directors, degans, professorat, doctors i doctores de la Universitat Rovira i Virgili, familiars, benvinguts a aquests actes de graduació. En primer lloc, té la paraula la doctora Maria Àngels Lanuza, directora de l'Escola de Doctorat. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom, rector, president del Consell Social, vicerectora de Doctorat, alcalde de Vilaseca, vicerectors, degans, com ha dit el nostre rector. Benvinguts tothom. Avui és un dia de felicitacions i d'agraïments, i això són les dues coses que jo avui des de l'Escola de Doctorat vull fer. Felicitar-vos, felicitar els ja doctors pel grau de doctor que han assolit, i ja sabeu que assolir el grau de doctor és la màxima titulació que podíeu tenir, però també us volem transmetre que haver arribat aquí i ser ja doctors no és el final d'un camí que vau començar fa uns quants anys, sinó que hem de pensar que és l'inici d'un altre camí, que és el de la vostra trajectòria i de la vostra carrera professional, que segur que serà molt, molt exitosa per cada un de vosaltres. I us volem dir que penseu que com a doctors, l'altre dia vaig sentir amb un expert que deia que sou les persones que solucionaran els problemes que encara no existeixen. I això doncs, fa que pensar, i és un gran compromís. Però jo crec que des de l'escola us hem de dir que no s'heu d'amoïnar, perquè realment us heu format, i us heu format molt bé, esteu molt ben preparats per poder fer tot això. El que heu aconseguit amb els estudis de doctorat és molt important, ja que heu creat coneixement amb les vostres tesis, que compon una anella en el coneixement i en fer avançar tot un seguit de coses que al final porten a la millora de la nostra societat. I això ja per si és molt, molt important. A partir d'ara, uns de vosaltres us dedicareu, uns pocs segurament, a l'acadèmia. La gran majoria dedicareu els vostres esforços a fora d'ella, al sector empresarial, a les institucions socials, culturals, etc. I allí on estigueu, ajudareu a canviar la societat aplicant en el vostre dia a dia aquell coneixement superespecialitzat que heu aconseguit, que heu fet amb les vostres tesis. I fareu una altra cosa, i és que aplicareu el mètode de treball que també durant aquests anys ha passat a formar part del vostre DNA, del vostre ADN, no? Que és el mètode científic. I com aquest mètode científic us ha portat doncs, a aconseguir tota una sèrie d'actituds molt concretes, com són la innovació, el rigor, l'ètica en el treball, la curiositat, la meticulositat, la flexibilitat, la persistència, el criticisme, tenir una obertura mental important i moltes altres coses. Tot això us ajudarà, però també us volem dir que, a més, durant tot aquest temps, des de l'escola hem potenciat que vosaltres us formeu amb altres tipus d'habilitats, amb habilitats que en diem transversals, i que tot aquest tipus d'habilitats transversals acaben d'omplir aquella maleta que necessiteu per començar aquest segon viatge que comenceu ara de la vostra carrera professional. I m'estic referint, doncs, com us he dit, a aquelles competències transversals que han fet que vosaltres incrementeu el vostre talent. Talent en comunicació, en qüestions digitals, en lideratge, en qüestions relacionades amb l'empresa, amb relacions interculturals, relacions i de col·laboració intra- i interdisciplinària. Moltíssimes coses que a vegades un quasi que no és ni conscient que s'ha fet totes aquestes coses, no? Però tot això forma part doncs, del que porteu a sobre de vosaltres,
el que heu adquirit amb aquesta experiència que ha estat necessària perquè al final us heu, heu esdevingut treballadors, investigadors, que en diem els que ens dediquem a l'acadèmia, investigadors independents, però també treballadors independents, que podreu, i el que podreu fer és que ara el vostre treball ha de ser clau en aquells sectors de la nostra societat que estan assentats en una economia basada en el coneixement. És tot això el que significa haver assolit el grau de doctor. I per això us volem felicitar enormement. I com us he dit al començament, també vull donar gràcies. I us vull donar gràcies, primer, per haver escollit l'escola de doctorat de la nostra universitat per desenvolupar els treballs de la vostra tesi doctoral i fer aquesta tesi doctoral amb nosaltres. Perquè fent-ho ens heu permès acompanyar-vos durant tot aquest periple que heu fet. I amb aquest acompanyament nosaltres ens hem contagiat del vostre bon fer, del vostre entusiasme, de les vostres ganes d'aprendre, de les vostres idees i de les vostres aportacions, de tots els resultats científics que heu obtingut, que han estat molts i de molt bona qualitat. Molts heu estat fent estades de recerca a l'estranger, uns altres heu fet part de la vostra tesi en empreses. Això, evidentment, us ha donat un plus en el vostre, en la vostra titulació, us ha donat una menció especial. Però tot això, a més, el que ha fet és que ha donat molta importància a la nostra universitat, perquè la nostra universitat ens hem empapat de tot això, ha augmentat la nostra internacionalització, el nostre impacte en el sector empresarial i social i el nostre posicionament com a universitat en el món científic. I per tot això jo crec que us hem de donar les gràcies, us hem d'estar molt agraïts a tots vosaltres. I ja acabo. Només us vull dir que desitjo o desitgem que hagueu gaudit d'aquesta etapa de formació i que guardeu amb vosaltres molts bons records d'aquesta època. Res més, felicitar-vos de nou, felicitar els directors, els coordinadors del programa que també us han acompanyat durant tot aquest camí i sobretot a les famílies, perquè sense elles també estem tots i sabem seguríssim que no s'hauria fet el camí de la mateixa manera. Moltes gràcies a tothom. Gràcies. Moltes gràcies, doctora Lanuza. A continuació té la paraula la doctora Carmen Gómez, que presentarà el padrí i la padrina de la promoció. Moltes gràcies, rector, alcalde de Vilaseca, president del Consell Social, directora de l'Escola de Doctorat, autoritats, degans, deganes, directores de departament, doctors i doctores a la sala i acompanyants. El curs 2021-2022 s'han defensat a la URB 184 tesis doctorals. 184 doctors i doctores formeu part d'aquesta promoció i, en primer lloc, no puc més que felicitar-vos per haver obtingut, per haver finalitzat amb èxit aquesta etapa i també els que heu obtingut el Premi Extraordinari de Doctorat. L'article 2.1 del Real Decret 99-2011, que regula els estudis de doctorat, estableix el següent. S'entiende por doctorado el tercer ciclo de estudios universitarios oficiales conducente a la adquisición de las competencias y habilidades relacionadas con la investigación científica de calidad. La finalitat d'aquests estudis no només consisteix en la formació de persones capaces de portar a terme una recerca científica en tots els àmbits del coneixement, sinó també en transferir aquest coneixement a la societat. Vosaltres, els nous doctors i doctores, teniu un paper essencial en la transició cap a una societat basada en el coneixement. Aquest curs també és de justícia reconèixer la feina dels coordinadors i coordinadores dels programes de doctorat per la tasca realitzada en l'acreditació dels seus programes. A les comissions acadèmiques, als supervisors de tesi, als propis estudiants i a les persones de l'escola de doctorat que s'han implicat en tot aquest procés que ha acabat de forma exitosa en tots els casos. Aquesta acreditació suposa el reconeixement extern de la qualitat dels nostres programes de doctorat i tampoc hagués estat possible sense l'esforç de tots vosaltres, ara ja doctors i doctores. Esforç que heu realitzat, com ha comentat la directora de l'Escola de Doctorat,
durant aquests anys, rebent formació en competències transversals, publicant articles d'impacte, realitzant estades de recerca internacional, participant en activitats de divulgació científica. També cal reconèixer la tasca de supervisió i la implicació dels directors i directores de tesi. Tot plegat és el que està darrere d'alguns dels indicadors escèptics i impersonals que examinen les agències de qualitat quan acrediten els programes. També us donaré algunes d'aquestes xifres. El curs 21-22, el nombre total d'estudiants matriculats al doctorat a la URB va ser de 1.390, dels quals un 45% van ser estudiants internacionals. De les 184 tesis defensades durant el curs 21-22, més de la meitat, un 51%, van rebre la menció internacional. Crec que les xifres parlen per elles soles respecte de la qualitat dels nostres programes de doctorat. El nostre full de ruta és poder acreditar institucionalment l'escola de doctorat i estem treballant conjuntament amb tots els implicats per aconseguir aquest objectiu. Les bones pràctiques en el doctorat són un dels elements essencials de la qualitat dels programes i el grup de formadors per a la professionalització del doctorat, que avui fan de padrins, de la promoció, són un clar exemple. Actualment, aquest grup el conformen el doctor Joan Josep Carvajal i les doctores Maria del Mar Reguero, Ercilia García, Mireia Valverde i Dolores Jiménez. El grup es va crear l'any 2013 i els seus objectius s'han anat adaptant als requeriments i evolució dels estudis de doctorat i del seu paper en el teixit productiu. Professionalització de la supervisió doctoral, formació dels doctorants en competències transversals, entre d'altres. Destaca la interdisciplinarietat del grup. Els seus membres pertanyen als àmbits de la filologia, la química i la gestió d'empreses, i aquesta és una de les seves virtuts. La capacitat de realitzar una recerca interdisciplinar amb impacte en la formació que els doctorants reben a la nostra institució. Actualment hi ha dues tesis doctorals en curs dirigides per membres del grup, una d'elles precisament sobre Doctoral Training for Enhancing European Doctorate Holders Employability Across Disciplines, Co-creating Transversal Skills with Industry, i l'altra, Impact of PhD Training, Measurement and Improvement, que posa de manifest l'interès del grup a la millora contínua i en explorar nous àmbits com l'adquisició de competències transversals per part dels doctorants, però ara implicant els ocupadors en el disseny de les mateixes. Des de l'any 2015, el grup ha impartit seminaris no només a la URB, que han estat 30, sinó 17 cursos en universitats catalanes, 18 cursos en universitats de la resta de l'Estat, també al Consejo Superior de Investigaciones Científicas i 18 cursos en l'àmbit internacional en universitats de Portugal, Polònia, Eslovènia, Lituània, Andorra, Mèxic, Perú i Colòmbia, entre d'altres. Com a representants d'aquest grup, avui intervindran el doctor Joan Josep Carvajal, del Departament de Química, professor del Departament de Química Física i Inorgànica, també degà de la Facultat de Química, i la doctora Maria Dolores Jiménez, professora del Departament de Filologies Romàniques i directora també del Departament. La seva intervenció porta el títol de Towards an Effective Resignification of Doctorate Implications for PhD Professionals. I els agraïm que hagin acceptat fer de padrins d'aquesta promoció. Moltes gràcies. Rector, alcalde, presidente del Consejo Social, vicerrectora, directora de la escuela, vicerrectores, directores, decanos, compañeros, familiares y, sobre todo, doctores y doctoras recientes de esta Universidad Rovira y Virgili. Buenas tardes y muchísimas gracias. Lo que queremos hacer, en primer lugar, es agradecer que se nos haya permitido estar aquí hoy para apadrinar, la palabra es fuerte, a un nutrido grupo de nuevos doctores por la Universidad Rovira y Virgili. Estamos aquí, como se ha dicho, el doctor Carvajal y yo, representando al grupo para... A ver si esto funciona o no.
Así va a ser más fácil. Al grupo para la profesionalización del doctorado que se ha presentado aquí, en el que no voy a insistir. Apadrinar a quienes han obtenido el título de doctor es un gran honor para cualquiera, porque se trata de poder dirigir unas palabras a personas que, como se ha dicho, acaban de conseguir el título más elevado que una universidad puede otorgar. Y obtener ese título, como sabéis, no es una cosa simple y significa mucho. Significa, en primer lugar, pues básicamente que lo habéis conseguido. Y yo no sé si muchos de los que estáis ahí con esa beca puesta teníais fe en conseguirlo en los primeros tiempos. Habéis dejado de ser estudiantes y os habéis convertido en investigadores. Empezasteis como alumnos que necesitaban una guía, vuestro supervisor, vuestra supervisora, y acabáis como investigadores independientes. Y vosotros sabéis que eso no ha sido nada fácil, porque no es fácil transitar por esa montaña rusa de emociones por la que pasa cualquier doctor que se precie. Pero lo habéis hecho y haciéndolo habéis demostrado que lo importante no es ser un genio, porque no hace falta ser un genio para hacer una tesis doctoral, pero sí que hay que ser una persona muy especial, hay que ser una persona perseverante, y eso no es para todo el mundo. Por tanto, debéis sentiros como lo que realmente sois, personas importantes, personas especiales, que habéis sido capaces de pasar por todo y llegar a ese sillón en el que estáis cómodamente sentados y todos muy guapos y elegantes con esa beca. Ahora os vais de la universidad, como se ha dicho aquí, parece que nos habíamos puesto de acuerdo, pero no, con una caja de herramientas, una caja de herramientas muy valiosa que habéis construido vosotros pieza a pieza y que os garantiza un futuro prometedor. En la consecución de esos objetivos que os marcasteis hace unos años y en esa maleta que ahora os lleváis de esta casa y que va a serviros en vuestro futuro inmediato, ha tenido mucho que ver el proceso de resignificación por el que están pasando los estudios de doctorado en los últimos años. No cabe duda de que los estudios doctorales, los doctores, la formación doctoral, es un elemento clave en el desarrollo de cualquier país. De hecho, el debate, la discusión sobre cómo es, qué es, cómo debe ser la formación doctoral sigue abierta. Pero en realidad, en los últimos años, en los últimos 20 años, ha habido un avance sustancial y un cambio fundamental entre lo que era el doctorado tradicional y lo que es el doctorado actualmente. Un doctorado que se ha visto complementado con una serie de demandas, actividades, responsabilidades, deberes, pero también oportunidades que implican a todos los implicados en ese proceso. En esa evolución, lo que tenemos es un verdadero proceso de resignificación, un proceso de resignificación en los estudios y en la concepción del doctorado en sí. Como dice ahí la diapositiva, todo proceso de resignificación implica otorgar un valor nuevo, un significado diferente a algo, y en este caso estamos otorgando ese nuevo valor, ese nuevo significado al doctorado. De hecho, la resignificación es común en estudios históricos, en el ámbito de la psicología, pero también en el ámbito de la educación en general y de la educación superior en particular. Y por eso afecta, y afecta de manera directa, al proceso de los estudios doctorales. El proceso de resignificación afecta a la formación doctoral en su conjunto y, por tanto, afecta a todos los agentes implicados en ella. Y especialmente, diría yo, a los doctorandos y a los directores de tesis, pero evidentemente también a las instituciones de educación superior, que son las responsables de esos estudios doctorales, y a la sociedad en general, que debería ser la beneficiada de esos esfuerzos en esos estudios doctorales. Se está dando un nuevo valor y un nuevo significado a la formación doctoral. Hemos pasado de una formación doctoral concebida como un proceso de adquisición y generación de conocimiento, adquisición a través de la formación y generación de conocimiento a través de las investigaciones que habéis llevado a cabo, a unos estudios de doctorado que, además de generar conocimiento, deben cuidar y mimar, diría yo ahí, la formación integral del doctorando. Actualmente, el objetivo no es solo producir una tesis de calidad, sino sobre todo dotar a los doctores de todas aquellas competencias transversales que van a marcar la diferencia entre los estudios de doctorado y los niveles inferiores de formación, el grado y el máster.
Esas competencias harán que los doctores, harán que vosotros, nuevos doctores, seáis mejor valorados por la sociedad en general y por las empresas en particular. La formación doctoral otorga a los doctores un plus de calidad, convirtiéndolos en profesionales con capacidades diferentes, difíciles de encontrar en personas con menor nivel de formación. A ver quién tiene la capacidad de aguante que tenéis vosotros, porque esa montaña rusa no debéis olvidarla nunca. En el caso de los directores, también se han producido procesos que nos llevan a pensar en ese proceso de resignificación del que hablamos. Se ha pasado de la autoridad académica centrada únicamente en la investigación a la necesidad de profesionales que se ocupen de la supervisión de doctorandos y que, además de ocuparse de la investigación, eso que se ha hecho tradicionalmente y que, por supuesto, sigue teniendo que hacerse, pues sean, a su vez, expertos, mentores, gestores, evaluadores. Por otro lado, el estudiante, por la parte del estudiante de doctorado, también se ha producido un cambio sustancial. Hemos pasado de estudiantes de doctorado, que parece que es algo que ya no se puede decir, a investigadores en formación. En ningún momento del proceso vosotros habéis sido lo que fuimos los que nos doctoramos años atrás, éramos becarios o estudiantes. Vosotros ya habéis tenido el rango de investigadores en formación. Por supuesto, también ha cambiado la relación entre los dos elementos fundamentales aquí, el doctorando y el director. Se ha pasado de la relación tradicional docente-alumno a una nueva relación investigador-profesional con experiencia e investigador en formación. Si todo proceso de resignificación supone otorgar un nuevo valor, a un significado diferente, una nueva orientación a un proceso, no cabe duda de que los cambios que se están experimentando en los estudios doctorales actualmente suponen un verdadero proceso de resignificación que requiere un cambio radical de perspectiva en los supervisores, en los directores, en las directoras de tesis doctorales y que impone la necesidad de una formación específica que permita a esos directores, a esas directoras, adquirir el grado de profesionalización necesario para poder afrontar con eficacia todas las tareas que exige el nuevo doctorado y que no se exigían anteriormente. De esas consecuencias que la profesionalización del doctorado va a tener en vuestro futuro como doctores, como decía la directora, con capacidad de solucionar problemas que todavía no conocemos, os va a hablar el doctor Carvajal. Yo simplemente quiero cerrar aquí dándoos la enhorabuena y recordándoos lo que decía al principio. Lo importante es que sois y lo que habéis hecho, que no está al alcance de todo el mundo. Enhorabuena y felicidades. Doncs, si peguem una ullada al que significa el doctorat, a veure si ens torna, aquí la tenim, el doctorat fa 20 anys, ho tenim marcat en vermell, estava centrat en la recerca, treballàvem sobre coneixement bàsic, sobre enriquiment intel·lectual, però a poc hem anat afegint altres coses, ha vingut la productivitat, cada vegada hem de publicar més articles, el tema de l'efectivitat, tenim 3 anys per acabar la tesi i això ens posa doncs, algunes limitacions que no podem fer, però també hi ha tot el tema de la competitivitat. Esteu acabant, ens ho ha dit la vicerectora, 182 doctors enguany i tots voldrem trobar feina. Per tant, hem integrat també tot aquest tema de la competitivitat. Però si mirem com és el doctorat avui, que engloba tot això, però hem incorporat encara totes aquestes coses que veiem marcades en verd. Tenim des de temes de mobilitat, molts de vosaltres heu fet estades en altres universitats a l'estranger, hem de treballar tot el tema de la internacionalització, la cooperació amb els sectors no acadèmics. S'ha parlat molt de tot el tema de les competències transversals, hem de seguir treballant amb elles, però després no ho hem d'oblidar i vosaltres això ho heu d'incorporar doncs, a tot aquest període que venim fent el doctorat, que és el desenvolupament de la vostra carrera com a professionals doctorals que sireu en el futur. Tot això ha necessitat d'una reforma del procés del doctorat en general. Aquí a Espanya es va fer a través del Real Decret 99-2011, que va reestructurar tot el sistema de doctorat espanyol, però això també ens ha implicat per les universitats una sèrie de reptes que hem de treballar. I el primer és que hem canviat, ja n'ha fet menció abans la Loli en aquest sentit, de que hem modificat el que és
l'objectiu global del doctorat. Ja no és només produir una tesi doctoral, com podia haver estat en el passat, sinó que ara el que estem formant és a persones, estem formant a investigadors. I, per tant, hem de treballar sobretot sobre aquest aspecte. I en aquest sentit, aquesta formació, que passarà, com veurem de seguida, a través de l'adquisició també d'aquestes competències transversals, fa que vosaltres us hagueu de plantejar també com voleu planificar la vostra carrera professional. I en aquest context, també cal canviar la perspectiva que la societat té de nosaltres. Però nosaltres mateixos hem de canviar la perspectiva que tenim del doctorat. Hem de tenir una visió molt més àmplia del que significa un doctorat. Molts de vosaltres sou experts i expertes en un tema concret en el qual us heu doctorat. Però l'important és tot aquest procés d'aprenentatge que ens ha permès poder anar a desenvolupar unes competències pròpies del nostre títol i que, a més, us permeten no només treballar en aquell àmbit en el qual us heu especialitzat, sinó que esteu capacitats per treballar en un gran rang ampli de possibilitats. Per això, i aquí aprofitant que avui tenim el rector, tenim el president del Consell Social, això també ens planteja un repte per les universitats, perquè hem de treballar en construir una relació més estreta entre la universitat i el món empresarial. I, per tant, també hem de treballar en aquest sentit. Això farà que vosaltres tingueu més capacitat de trobar feina. Tinc bones notícies. Els doctors som el sector de la població amb una taxa d'atur més baixa de tots. A Espanya actualment està per sota del 5%. Si ens n'anem a països com França, com Alemanya, com Estats Units, està per sota de l'1,5%, és pràcticament ocupació plena. Per tant, en aquest sentit, treballem bé. Quin és el problema? Que moltes vegades ocupem llocs de treball que no estan a l'alçada de la nostra formació. I, per tant, hem de continuar treballant en aquest sentit. Vosaltres, s'ha dit ja diverses vegades, sou la base d'aquesta societat del coneixement. Hem de transferir el coneixement cap a la societat i som les persones que millor ho podem fer. I quina carrera podem desenvolupar? Doncs fixeu-vos, les possibilitats són grans, d'acord? Podeu triar la que vulgueu. Tenim les que estan més lligades a l'acadèmia, però en tenim de noves lligades a la indústria, tot el tema d'emprenedoria, que no l'hem d'oblidar. De totes aquestes, però, només n'hi ha una trajectòria que estigui estructurada. I és la que fa referència a la recerca. I està estructurada sobre el paper. La Unió Europea ens ha definit 4 etapes per les quals els investigadors podem desenvolupar la nostra carrera. Acabeu de completar l'R1, el nivell més baix. A partir d'aquí venen la resta de nivells. Cadascú triarà cap on vol anar. Aquí teniu les definicions per diferents models de carreres que estan establertes aquí a Europa. Però, com us dic, totes fan referència només al món dels investigadors. Tot el que és necessari a empresa, tot el que és necessari en emprenedoria, no ho tenim estructurat. Per tant, teniu un ampli ventall de possibilitats a desenvolupar en el vostre futur. I com ho podem desenvolupar? Doncs a través d'aquestes competències transversals que podem adquirir. I tenim tot el que fa referència a competències transversals en l'àmbit de l'emprenedoria, competències transversals en la transferència de coneixement, però no hem d'oblidar tot el tema de gestió de la recerca, tot el tema d'efectivitat personal que és necessària en aquest món en el qual estem treballant, tot el tema de comunicació, tot el tema de treball en equip, perquè mai estareu treballant sols, tot el tema d'establir xarxes de contactes que ens ajudin en tot aquest tema que ens pugui ajudar a gestionar la nostra carrera professional. Tenim una eina que ens ajuda en això. Aquí us en poso un exemple, que és el Researcher Development Framework, desenvolupat per Vitae al Regne Unit. Aquí teniu un conjunt de 63 competències transversals que qualsevol investigador hauria de tenir. No us les detallaré, però allà les podeu anar a consultar i veure, doncs, analitzar-vos vosaltres mateixos en quines teniu més debilitat, en quines teniu més fortaleses i a partir d'aquí poder dissenyar la vostra carrera professional. I tornant amb aquesta concepció de procés de ressignificació, el que hem de tenir clar és que hem de canviar la percepció dels agents involucrats en el procés i la realitat del procés
per ell mateix per tal de poder assolir amb èxit tot aquest procés de ressignificació del doctorat. I res més. Donar-vos l'enhorabona, nous doctors i noves doctores de la Universitat Rovira i Virgili, i de privilegis a l'hora de ser doctors ens en queden molt pocs. Però recordeu que sempre us en quedarà un. I és que la propera vegada que assistiu a una defensa de tesi doctoral aquí a Espanya, quan el president del tribunal es giri i digui hi ha algun doctor a la sala que vulgui formular una pregunta, tindreu aquesta possibilitat de fer-ho. Enhorabona a tots i a totes. Moltes gràcies, doctora Jiménez, doctor Carvajal, per aquesta presentació que ens heu fet. A continuació té la paraula la doctora Maria Bargalló, secretària de l'Escola de Doctorat, que llegirà el nom dels reconeguts amb el Premi Extraordinari de Doctorat del curs 2020-2021. Gràcies, rector. D'acord amb l'article 116 de l'Estatut de la URB i la normativa acadèmica i de matrícula de doctorat, article 28, el Consell de Govern, en la sessió ordinària de 21 d'abril de 2022, d'acord amb la proposta del Comitè de Direcció de l'Escola de Doctorat, va acordar concedir els Premis Extraordinaris de Doctorat i dels programes oficials de postgrau als doctorats següents. Doctora Valèria Soledad Ferreira, del programa de doctorat en Economia i Empresa. Doctor Antonio Atienza Márquez, del programa de doctorat en Enginyeria Termodinàmica de Fluids. Recull en el seu nom la senyora Merche Maurín. Doctor Aitor Balmaceda Rubina, programa de doctorat en Enologia i Biotecnologia. Recull en el seu nom la senyora Cristina Raguán. Doctora Maria Fernanda Martínez Polanco, del programa de doctorat Erasmus Mundus en Quaternari i Prehistòria. Doctora Maria del Mar Valls Fuster, del programa de doctorat en Estudis Humanístics. Doctora Lara Manuela Guedes de Pinho, del programa de doctorat en Infermeria i Salut. Doctor Julio César Zuaznavar Gardona, del programa de doctorat en Nanociència de Materials i Enginyeria Química. Doctor Raúl López Fernández, del programa de doctorat en Nutrició i Metabolisme. Doctora Laura Ortega Sanz, del programa de doctorat en Salut, Psicologia i Psiquiatria. Doctor Eric Navarrete Gatell, del programa de doctorat en Tecnologies per Nanosistemes, Bioenginyeria i Energia. També s'han fet mereixedors d'aquest premi, tot i que han excusat d'assistir-hi, els doctorats següents. Doctor Carlos Alonso Chirinos Medina, del programa de doctorat en Antropologia i Comunicació. Doctora Isabel Antonieta Iturrieta González, del programa de doctorat en Biomedicina.
Doctor Bernat Miralles Pérez, del programa de doctorat en Biomedicina. Doctor Mauro Mato Gómez, del programa de doctorat en Ciència i Tecnologia Química. Doctor Andreu Tortajada Navarro, del programa de doctorat en Ciència i Tecnologia Química. Doctora Laura Presitxe, del programa de doctorat en Dret. Doctor Abel Cabrera Martínez, del programa de doctorat en Enginyeria Informàtica i Matemàtiques de la Seguretat. Doctor Mohamed Ani Mohamed Basimoni Abokeris, del programa de doctorat en Nanociència, Materials i Enginyeria Química. Doctora Àngels Tudó Casanova, del programa de doctorat en Salut, Psicologia i Psiquiatria. Doctor Narcís Bassols Gardella, del programa de doctorat en Turisme i Oci. I doctora Despoina Esquina, del programa de doctorat en Tecnologia Educativa. Podem aplaudir-vos perquè, encara que no hem pogut ser aquí, tenim gràcies. Moltes gràcies, doctora Bargalló. Té la paraula, en representació dels guardonats del Premi Extraordinari de Doctorat 2020-2021, el doctor Eric Navarrete Gatell. Hola, bona tarda a tothom. Rector, membres de la comunitat universitària, doctors, doctores i també, evidentment, tots els familiars. Vull agrair-vos, en primer lloc, l'oportunitat de poder parlar en nom dels meus companys. I bé, quan em van preguntar si volia parlar com a representant dels guardonats de les tesis doctorals extraordinàries, el primer pensament que se'm va creuar pel cap va ser que totes les tesis doctorals són extraordinàries per si mateixes, ja que són el reflex de l'esforç, la constància i les innumerables hores que sovint els doctorants ens hem hagut de passar, ja sigui al laboratori, fent recerca bibliogràfica o senzillament intentant trobar solució als problemes del dia a dia i a les incògnites que van sorgint al llarg del camí. Bé, durant l'etapa de doctorat, més enllà de generar coneixement, metodologies o tecnologies que podríem considerar d'avantguarda, com ja s'ha comentat, també anem creixent com a científics i com a persones. Durant el doctorat es desenvolupen un seguit d'eines i aptituds mentals com la lògica, el mètode científic, la planificació, la intuïció, la resistència al fracàs, perquè sí, fallem moltes més vegades de les que encertem, però de fet això és la ciència. I crec que el que compartim tots els doctorants i doctorants, sigui quina sigui l'especialitat on desenvolupem la tesi, és la superació dels nervis i la por a parlar en públic. Encara recordo el que vaig patir el primer cop que vaig parlar en un congrés a París, davant d'un auditori ple de gent. Però bé, deixant de banda els records, l'aprenentatge i les vivències, durant l'etapa de doctorat i, evidentment, un cop defensada la tesi, sorgeix sovint una pregunta que estic segur que la immensa majoria dels meus companys i companyes s'han fet. I ara què? No? Doncs bé, aquesta pregunta té moltes respostes possibles, de fet, tantes com doctors i doctores hi ha, i alguns exemples que us podria donar, tal com ha fet el doctor Carvajal, són la continuació de la carrera acadèmica fent un postdoctorat, convertir-se en professor, en professor d'institut, o bé anar a treballar en l'indústria. Però sovint i malauradament el camí més triat és el d'emigrar. Marxar a un altre país on ja sigui per nivell de vida, les oportunitats, la valoració, el sou o en resum les condicions són millors que les que trobem aquí. Certament, el moment econòmic actual, així com el context geopolític, no és ni de bon tros el més favorable per als joves. Però, els joves que ens volem incorporar al mercat laboral. Però deixant de banda el context actual i mirant en retrospectiva, la gran assignatura pendent del nostre país ha estat i segueix estant la retenció i l'atracció de talent. Aquest talent, aquestes persones que un cop formades veiem com marxen sovint no per voluntat sinó per obligació. Evidentment hi ha matisos, però que un cop fora, quan es plantegen tornar al país, sovint és molt difícil per la manca d'oportunitats reals. Així doncs, quina solució podem trobar? Quina és l'eina que ens pot permetre retenir i atraure aquest talent? Doncs la resposta, en la meva opinió, és ben senzill, l'emprenedoria. La transferència del coneixement del món acadèmic al mercat.
Sovint, un cop defensada la tesis doctoral, aquesta acaba al repositori institucional i el que realment és extraordinari, si em permeteu el joc de paraules, és que el coneixement generat en una tesis o una constitució de tesis acabi sent o generant una start-up, la qual propicia creació de llocs de treball altament qualificats, així com enriquir el teixit empresarial del país. En el meu cas en particular he escollit aquest camí. I només dir-vos que, tot i que no és gens fàcil, el tornaria a triar. No és fàcil perquè és un món completament incert on un dia doncs, dues passes endavant i l'endemà no saps si en donaràs tres enrere. És un món amb un llenguatge completament diferent, una dinàmica molt diferent a la de la recerca, amb uns temps molt més ajustats que et fan per a boig. I és per això que des de la meva experiència crec fermament que és molt necessari tenir un sistema que permeti fomentar i impulsar l'emprenedoria a tots els nivells de la universitat, ja sigui des de la carrera fins al doctorat. En resum, dotar des de l'inici els estudiants amb les habilitats i les possibilitats d'incubar idees i projectes que puguin esdevenir empreses, que en definitiva és allò que tant necessita el nostre país i el territori. Des del meu punt de vista, he pogut veure com en els darrers anys, a nivell territorial, s'estan creant clústers d'emprenedoria, com cada cop més s'està invertint a nivell institucional i també des de la universitat i en conjunt de la càtedra d'emprenedoria s'està fent una gran feina per a poder establir un model d'investigació que a la vegada potenciï la innovació. En els moments difícils és quan la imaginació i la inventiva són necessaris per... són més necessaris que mai per poder donar solució a problemes de la vida real. Però sense una base, sense un sistema que potenciï aquesta innovació, i no només la potenciï, sinó que l'acompanyi i ajudi a créixer, no serem capaços de plantejar un futur en el que el nostre país sigui un referent. Tothom a nivell mundial coneix Barcelona, la qual és un pol d'atracció per a joves, i no tan joves emprenedors, els quals necessiten d'un ecosistema per a poder desenvolupar i fer créixer les activitats. Aleshores, la reflexió que vull fer jo és, si Barcelona ho està aconseguint, què hem de fer els altres territoris per aconseguir-ho? Doncs bé, cal que les institucions públiques, en conjunt amb les entitats privades, dediquin esforços reals, tant econòmics com de personal, al desenvolupament d'un model d'innovació integral. En aquest aspecte, la universitat, com a referent en generació de coneixement, en la meva visió, ha de tenir un paper clar de lideratge, on des dels seus òrgans de govern es busqui un model enfocat a la transferència i la valorització dels resultats obtinguts a les tesis doctorals. I això no només s'aconsegueix amb tallers, cursos i xerrades, sinó dedicant diners i posant el màxim de facilitats per a aquelles persones que vulguin tirar projectes endavant dins del si de la universitat. Fórmules n'hi ha moltes, així com opcions, ja sigui aportant espais gratuïts de treball, laboratoris, contactes, facilitats administratives i un llarg etcètera, on tots els actors podem anar desenvolupant un sistema d'innovació del qual tothom es benefici. I vull posar especial èmfasi en l'inici dels projectes, on les incerteses són molt grans, on pràcticament mai no hi ha diners, i és l'esforç i la il·lusió i la dedicació d'aquelles persones que s'han atrevit a donar el pas a sortir de la seva zona de confort i a treballar per una idea que moltes vegades pot semblar boja, però té un potencial molt immens. És en aquests moments on és més necessari que mai tenir una metodologia i un model que permeti acompanyar aquests projectes. Perquè cal recordar que una startup exitosa sempre portarà un retorn tant en prestigi com en creació de llocs de treball i, evidentment, un retorn econòmic. Així doncs, com a reflexió final, crec que encara tenim molt de camí per recórrer. Hem de ser capaços, entre tots, investigadors, entitats, govern i la universitat, d'aconseguir construir un model de creació d'empreses eficient, àgil i eficaç que ens permeti valoritzar ràpidament el coneixement generat i retornar a la societat allò que ha invertit a través dels seus impostos en forma de tecnologia o servei. I per ja acabar, vull evidentment felicitar els meus companys i companyes, doctors i doctores, que és una fita molt important aconseguir el doctorat. Jo recordo que un cop graduat vaig estar dues setmanes parat i descansant. I no res, simplement felicitar-vos. Moltes gràcies, doctor Navarrete.
A continuació torna a tenir la paraula la doctora Maria Bargalló, secretària de l'Escola de Doctorat, en aquest cop per donar o per llegir els noms dels nous doctors i doctores de la Universitat Rovira i Virgili del curs 2021-2022. Dels 184 doctors i doctores de la promoció 2001-2022 de la URB, recullen el diploma en aquest acte acadèmic de graduació la doctora Laura Karen Acosta Capilla, del programa de doctorat en tecnologies per nanosistemes, bioenginyeria i energia. No hi és? Tindrem més sort segur ara. Doctora Cristina Adillon Camón, del programa de doctorat en biomedicina. Doctor Richard Aursu, del programa de doctorat en nanociència, materials i enginyeria química. Doctora Elisa Alegre Agís, del programa de doctorat en Antropologia i Comunicació. Doctora Raquel Arenas Sánchez, del programa de doctorat en Dret. Doctora Verónica Arreaza Gil, del programa de doctorat en Nutrició i Metabolisme. Doctor Alessandro Azzeni, del programa de doctorat en Nutrició i Metabolisme. Doctor Edgar Batista de Frutos, del programa de doctorat en Enginyeria Informàtica i Matemàtiques de la Seguretat. Doctor Carles Bertran Álvarez, del programa de doctorat en Estudis Humanístics. Doctora Silvana Canales Gutiérrez, del programa de doctorat en Dret. Doctor Gerard Cintas Hernández, del programa de doctorat en Estudis Humanístics. Doctora Marina Colom Pellicer, del programa de doctorat en Nutrició i Metabolisme. Doctor Guifré Colomer Pérez, del programa de doctorat en Estudis Humanístics. Doctor Eric Cots Fargas, del programa de doctorat en Ciència i Tecnologia Química. Doctor Giuseppe D'Amico, del programa de doctorat en Economia i Empresa. No. Malauradament no ha pogut estar amb nosaltres. Doctora Marina Patricia De Luca, del programa de doctorat en Tecnologia Educativa, recull el seu nom la senyora Ayelen Castorino De Luca. Doctor Antoni Domènec Montanya, del programa de doctorat en Turisme i Oci.
doctor Juan David Espitia Castillo, del programa Doctorat en Tecnologies per Nanosistemes, Bioenginyeria i Energia. Doctor Òscar Fajardo Fontiveros, del programa Doctorat en Nanociència, Materials i Enginyeria Química. Doctor Jordi Fuertes Manuel, del programa de Doctorat en Biomedicina. Doctora Elena María Gallardo Nieto, del programa de Doctorat en Estudis Humanístics. La propera vegada. Doctora Xènia Granero Villa, del programa de Doctorat en Estudis Humanístics. Doctora Maria Carme Grau Bové, del programa Doctorat en Nutrició i Metabolisme. Doctora Esther Gutiérrez Escoda, del programa Doctorat en Estudis Humanístics. Doctora Maria José Hernández Leal, del programa Doctorat en Economia i Empresa. Doctora Zaida Nair Herrero Medina, del programa Doctorat en Nanociència, Materials i Enginyeria Química. Doctora Laia Jus Borràs, del programa de Doctorat en Neurociències. Doctora Montserrat Llinàs Vidal, del programa de Doctorat en Infermeria i Salut. Doctor Andrés Eugenio López Berral, del programa de Doctorat en Dret. Doctora Cèlia Mallafré Balcells, del programa de Doctorat en Arqueologia Clàssica. Doctora Cristina Maquilón Albal Alejo, del programa Doctorat en Ciència i Tecnologia Química. Tampoc no? Doncs seguim. En tenim encara. Doctora Mònica Olivia Marquesi, del programa Doctorat en Antropologia i Comunicació. Doctor Ricardo José Maza Quiroga, del programa Doctorat en Ciència i Tecnologia i Química. No hi és tampoc. Seguim. Doctor Pedro Miguel Mendonça Ferreira, del programa Doctorat en Ciència i Tecnologia i Química. Doctora Carla Melissa Merino Ruiz, del programa de Doctorat en Tecnologies per Nanosistemes, Bioenginyeria i Energia. Doctora Chiara Francesca Maria Mirabella, del programa de Doctorat en Ciència i Tecnologia Química. Doctor Monsef Said Amtiemet, del programa Doctorat en Erasmus Mundus en Quadernari i Prehistòria. Doctor Babajide Abubakar Muritala, del programa Doctorat en Economia i Empresa. Doctor
Jordi Oliver Bert, del programa Doctorat en Arqueologia Clàssica. Doctora Anna Bàrbara Orlovska, del programa Doctorat en Nanociència, Materials, Enginyeria i Química. Seguim. Doctora Maria Luisa Paniagua Asensio, del programa Doctorat en Infermeria i Salut. Doctora Indira del Socorro Paz Graniel, del programa Doctorat en Nutrició i Metabolisme. Doctora Elena Roca Mesa, del programa Doctorat en Enologia i Biotecnologia. Doctora Romina Mariel Rodríguez, del programa Doctorat en Nutrició i Metabolisme. Doctora María Josefina Ruiz de Azúa, del programa Doctorat en Nutrició i Metabolisme. Doctora Nasibe Safari Tabalbandi Dani, del programa Doctorat en Enginyeria Informàtica i Matemàtiques de Seguretat. Seguim. Doctora Xensila Esquembi, més o menys, del programa Doctorat en Nanociència, Materials i Enginyeria Química. Doctor Jorge Ricardo Solís Rueda, del programa Doctorat en Nutrició i Metabolisme. Doctora Mercè Sunyer Figueres, del programa Doctorat en Enologia i Biotecnologia. Doctora Alfonsina Abad Amelenan Torimtubun, del programa Doctorat en Tecnologies per Nanosistemes i Bioenginyeria i Energia. Doctora Marta Torra Moreno, del programa de Doctorat en Salut, Psicologia i Psiquiatria. Doctor Marco Antonio Vega López, del programa de Doctorat en Dret. Doctora De Pica, del programa de Doctorat en Nanociència, Materials i Enginyeria Química. Doctora Àngela Paloma Martín Fernández, del programa de Doctorat en Estudis de Gènere, Cultura, Societats i Polítiques. Doctor Aaron Pérez Das Dores, del programa de Doctorat en Ciència i Tecnologia Química. I això acaba la llista. Molt bé, moltes gràcies, doctora Bargalló. A continuació té la paraula la doctora Maria Josefina Ruiz de Azúa, en representació de les doctores i doctors de la promoció 2021-2022 de la Universitat Rovira i Virgili.
Bueno, primero, muy buenas tardes a todos. Muchas gracias por darme el placer de representar a todos los doctorados de este año lectivo. Y la verdad que cuando me ofrecieron hablar, pensé que era una tarea fácil, pero me resultó bastante difícil. Y bueno, para empezar, quiero hablar sobre la percepción de la población sobre hacer un doctorado, porque me llamaba la atención cómo percibe la gente, la población en general, y cómo percibe el doctorado después de haber pasado por un doctorado. Entonces, hice una encuesta muy sencilla de dos preguntas. La primera era si era doctor o estaba haciendo un doctorado, respuesta sí o no. Y la segunda era qué palabras lo relacionaban con hacer un doctorado. Y dentro de las opciones estaba inteligencia, trabajo en equipo, vocación, compromiso, sacrificio, estrés, frustración, trabajo asegurado, amistad. Y la verdad que las respuestas fueron muy interesantes. Dentro de los no doctores, las palabras que mayor fueron votadas fueron vocación y sacrificio. A lo cual, la verdad, me siento un poco identificada con estas palabras también, porque hay que tener vocación y sacrificio para pasar tantas horas en el laboratorio, para trabajar más de 12 horas a veces al día, incluso los fines de semana, para ir al estabulario a las 2 de la mañana y salir a las 8 de la mañana. Hay que tener vocación y sacrificio, la verdad. Después, dentro de las personas que eran doctores y estudiantes de doctorado, las palabras que más votaron fueron compromiso y estrés. ¿Por qué estamos tan estresados los doctorandos? Y bueno, y me puse a pensar y la verdad que, bueno, tratar de sacar resultados, escribir artículos, analizar muestras en el laboratorio, al mismo tiempo llevar a cabo un experimento, ni hablar si tenemos que supervisar un TFM, dictar prácticas, tener vida social, hacer deporte. No entiendo por qué estamos estresados. no sé ustedes, pero yo en estos años de doctorado probé muchísimos tratamientos para la caída del pelo porque decía, no puede ser que esté tan estresada. Y bueno, y además también tener en cuenta de que pasamos por una pandemia, por un confinamiento, en donde la incertidumbre de qué va a ser de nuestra tesis, a dónde nos vamos de estancia, las fronteras están cerradas, que después estaban abiertas. Bueno, también sumó un plus de estrés a nuestro proceso por el doctorado. Otra respuesta que también fueron interesantes es que la mayoría de los no doctores relacionó el doctorado con inteligencia y solamente un 4% de los doctores se creyó inteligente. No sé, un dato curioso. Y otro resultado que me llamó la atención fue que dentro de los doctores, dentro de las tres palabras más votadas fue la frustración. O sea, que estamos estresados y frustrados. ¿Y por qué puede surgir la frustración? Bueno, yo estuve pensando que puede ser porque los resultados no salen como esperan, frustración con el director, que no es mi caso, que está acá presente. ¿Y qué más? Frustración también porque esperamos que nuestra estancia de investigación sea de una manera y llegamos y es de otra. Frustración con querer publicar y que no haya presupuesto. Y frustración con el sistema en sí, porque nos califican por la cantidad y no por la calidad de publicaciones. En fin, también entiendo por qué estamos frustrados y por qué las personas del exterior que no están en el ambiente no lo notan. Bueno, por último, también decir que hubo una sola persona que votó trabajo asegurado, que me encantaría saber quién es para contarle la realidad de la situación, pero bueno, las preguntas eran anónimas, así que no me puedo contactar con él. Y
Por último, bueno, comentar mi experiencia personal, que la verdad que mi experiencia en el doctorado fue muy, muy buena. La voy a recordar con mucho cariño porque no solo tuve un director excelente, y es verdad, que no solamente me guió en el proceso de hacer la tesis, sino que también compartí muy buenos momentos, desde cervezas, día de playa, incluso viajes. Me llevo también un grupo de amigas muy valiosas. Y además, el día de la defensa de mi tesis creo que es uno de los días que voy a recordar con mayor nervios, pero también con muchísima alegría y con la mayor satisfacción personal. Sé que no todas las experiencias son iguales. Seguramente hay muchas personas que transitaron por diferentes caminos. Algunos quizás tuvieron caminos de rosas, otros no tantos. Otros quizás mantuvieron la calma durante todos los años. Otros quizás en parte sentían angustia y ansiedad. O quizás algunos se tuvieron que mudar de país, de ciudad, incluso a una ciudad como me ha tocado, que hablan un idioma diferente. Pero bueno, todo con el objetivo claro de hacer lo que nos gusta, de hacer ciencia, de aportar un poco a la sociedad, conocimiento y nuestro granito de arena. Además, si estamos acá es porque no solamente crecimos profesionalmente, sino personalmente. Seguramente pudimos sortear con vocación y sacrificio y compromiso estos obstáculos que nos fueron surgiendo, y sobre todo obstáculos relacionados con el estrés y la frustración, que bueno, que hace que estemos acá. Y enhorabuena a todos y muchos éxitos para lo que se viene. Muchas gracias. Moltes gràcies, doctora Ruiz. Ja que ha fet un treball de camp, i ja estem en un ambient de doctors acadèmics, com diria el doctor Carvajal, algun doctor o doctora en la sala vol fer algun comentari sobre l'estudi de camp que s'ha fet? Normalment mai se fa cap pregunta. Per tant, continuem la tradició. Moltes gràcies, doctora Ruiz. Passem ara a la part de parlaments, la penúltima part d'aquest acte. En primer lloc, té la paraula el president del Consell Social de la Universitat Rovira i Virgili, el senyor Joan Enric Carreras. Bueno, Bona tarda a tots els que estem aquí a la taula, i sobretot bona tarda i enhorabona a tots els que heu recollit els vostres títols de doctors. Tinc una sana enveja, perquè jo tinc un títol universitari però no soc doctor. I per tant em trobo en un acte que no hi he estat mai, a la vostra posició. ¿Vale? I deu ser extraordinari, perquè dos mesos estant a la meua ja va ser extraordinari. Suposo que aquest augment de l'excel·lència, no?, el deu fer encara una cosa millor. Però jo el que voldria incidir només en una paraula que ha dit la Maria Àngels, que diu que vosaltres sou les persones que solucionareu els problemes que no existeixen encara. No? I això m'ha xocat, perquè jo, com he sortit de la universitat, vull dir, el que he anat fent durant la meva vida és solucionar problemes que no existien, és a dir, no existien almenys per a mi. No? Ja ho he contat moltes vegades, però el meu primer problema era que no volia anar a la mili. I, bueno, i ho vaig solucionar, me'n vaig sortir, no vaig anar a la mili. Llavors, bueno, vaig entrar dintre d'un sector que tampoc tenia ni idea del que era, perquè jo venia d'un poble i això de la química... Bueno, vaig fer químiques perquè no tenia la capacitat econòmica d'anar a Barcelona a estudiar i fer físiques. Llavors, bueno, pues, vaig fer algo lo que més s'hi assemblava, no? I dit això, pues, bueno, vaig fer químiques, vaig entrar a un lloc a treballar. I bueno, he estat 37 anys, bueno, ara fa 36 anys i mig, vull dir, quan donàvem els premis a la gent de la URB, que feia 25 anys que treballava, en tot això m'hi sentia identificat, perquè com que jo ja ho havia fet, no? Però bueno, les circumstàncies d'avui són excepcionals, no?
estic a un acte on hi ha una gent que té una sensació que jo no he pogut tenir mai. I el que us vull dir és de que això, en esta, això que han dit, no, de la relació societat-universitat i tal, sí que m'agradaria que vosaltres, com a representants d'aquesta, de la nostra universitat, però vull dir, això ho podem generalitzar, eh? Però en concret ara estem a la nostra, a la URB, el que sí que m'agradaria és que li poguésseu aportar a la societat aquesta possibilitat de solucionar els problemes que encara no existeixen, però existiran. Val? Jo us ho dic, sense tenir la vostra formació ni tindre el vostre nivell ni arribar a la vostra intel·ligència, perquè jo això no ho vaig fer, penseu que jo me n'he sortit. Per tant, per a vosaltres ha de ser molt més fàcil. Enhorabona a tots i a veure si ho podeu aconseguir. Gràcies. A continuació, té la paraula l'il·lustríssim senyor Pere Segura, alcalde de Vilaseca. Bé, bona tarda a totes i a tots, el rector, la vicerectora, la directora de l'Escola de Doctorats, el president del Consell Social. És per nosaltres un veritable honor acollir aquí a Vilaseca aquest acte tan important com és la graduació de tots i totes vosaltres, dels doctors i doctores de la URB, així com el lliurament dels Premis Extraordinaris de Doctorat de la nostra universitat. La importància que ens aporta el fet de donar-vos la benvinguda a aquest edifici singular és molt gran. Aquest és un edifici que per nosaltres, per l'Ajuntament i pel municipi, té una rellevància històrica, íntima, humanística i personal important. Això és el celler de Vilaseca, que hem posat a la vostra disposició per donar-li el millor relleu possible a un acte com aquest, que és l'entrega dels diplomes. Aquest és un edifici singular, com ho són totes les catedrals del vi del Camp de Tarragona o que omplen les nostres comarques. Singular també pel seu valor arquitectònic, on el seu autor, l'arquitecte Pere Domènech i Roure, va fer ús, com bon noucentista, d'un número, del número auri, per assolir unes proporcions perfectes i on, a banda de servir per l'elaboració i conservació del vi, va incloure unes dependències molt al costat d'aquí per on està ara mateix el hall o les oficines del propi centre, que servien per la investigació i per la millora i la qualitat del producte. Singular també perquè la seva recuperació l'ha portat a ser un centre on mostrar la nostra cultura i els nostres coneixements. Heus aquí dues paraules importants en aquest acte, investigació i coneixement. Avui he estat escoltant els vostres discursos, escoltant també les paraules que heu dirigit. Jo també he sigut universitari, no vaig tindre la perseverància. Jo he estat escoltant la que feia la que es deia, a veure que no m'equivoqui, la doctora Maria Josefina Ruiz, és possible, la representant de, no, que passava per als diferents adjectius que posava els diferents doctors. Jo crec que, vist des de fora, diria que sou persones, sobretot, molt perseverants i molt persistents. Perquè jo, quan vaig acabar la carrera, el primer que vaig pensar, s'ha acabat estudiar. Gras error. Perquè ara te'n dones compte que tota la vida has d'estar estudiant. Però vosaltres es trobeu en una situació que realment, en certa mesura, us envejo. Us envejo en el sentit de, com us he explicat abans, en aquest celler, que era de gent molt senzilla, de gent molt humil, de gent que va posar en risc sou el seu patrimoni per fer un projecte col·lectiu i cooperatiu, com era aquest celler, tenia un cert espai on feia de laboratori, investigava, i llavors anaven a buscar el coneixement doncs, a les universitats que hi havia llavors o als centres de formació. Avui en dia, en la societat del coneixement, on hi ha molta gent molt formada, cada cop el coneixement està en uns determinats capes molt fines o extrems d'aquest coneixement. I costa cada cop més trobar-lo, perquè els problemes que s'afronten en diferents àmbits cada cop són molt més difícils, molt més específics, molt més especialitzats. El coneixement cada cop general és molt més fàcil arribar-hi. El coneixement cada cop més especialitzat que genera la tecnologia o dona avanços per a l'empresa o el sector privat, el tenen molt poca gent.
i aquesta gent sou vosaltres. Per tant, en aquest sentit, felicitar-vos, no decaigueu, a vegades la vida és complicada, no es valora el que realment val la pena, però vosaltres heu demostrat que sou gent perseverant, gent dura de pelar. Jo diria que no sé si resoldreu els problemes que no existeixen, jo sobretot el que demanaria és que no genereu problemes que no existeixen, que alguns els generen. I per tant, doncs, focalitzeu-vos en això que us ha portat aquí, que és el desig aprendre, la curiositat. Són molt poques les persones que teniu en castellà, tesón, doncs projecteu-lo per allò que més us agrada, que segurament us portarà èxit, aquell èxit que vosaltres voleu. Moltes gràcies a totes i a tots. Moltes gràcies, alcalde. Doncs les meves paraules, les meves primeres paraules han de ser de, com no podia ser d'altra forma, de felicitació a totes i a tots els nous, no tan nous, doctors i doctores que avui tenen aquest reconeixement. Voldria començar agraint-vos el fet, la decisió que vau prendre fa uns anys de confiar la vostra última etapa formativa amb la Universitat Rovira i Virgili. Com a universitat que uns alumnes de grau, de màster i sobretot de doctorat, perquè és quan la visió de doctorat és mundial. Diguem, el grau és més local, el màster és més d'especialització, la visió del màster sempre és mundial. Per tant, que a nivell mundial hagueu decidit fer la vostra tesi doctoral, depositar la confiança a la Universitat Rovira i Virgili per fer l'última etapa formativa, que hagueu vingut de països d'arreu del món. Ja heu vist que he fet una especial dedicatòria a una noia d'Indonèsia, que va fer la tesi doctoral amb mi, que hagueu fet aquest esforç de vindre de qualsevol part del món a estudiar a la Universitat Rovira i Virgili, per nosaltres és la major confiança que ens podíeu demostrar. I l'únic que esperem com a universitat és que en aquests 3, 4, 5 o els anys que heu estat fent la tesi doctoral, la universitat us hagi tornat no només l'estrès, no només la frustració de les enquestes, sinó també el compromís. És un compromís per totes les parts, un compromís per part vostra, un compromís per part de la universitat, i per tant esperem que haguem sigut mereixedors com a universitat d'aquesta confiança que vau depositar en nosaltres fa aquest temps que vau començar la vostra formació en l'última etapa. També voldria agrair a l'Ajuntament de Vilaseca el fet de que ens hagués cedit aquest meravellós espai. És la primera vegada que hi estic i aquests números màgics tenen aquesta magnífica perspectiva i aquesta magnífica visualització. Agrair a l'Ajuntament de Vilaseca, aquesta, com deia abans, la cessió d'aquest espai per fer aquest acte tan meravellós. Agrair també als familiars de les persones i acompanyants de les persones que esteu al costat dels doctors i doctores. Entre tots han fet possible aquest viatge que vam començar fa temps, i a nivell d'universitat no voldria oblidar-me també de tots els treballadors, de tot el personal d'administració i serveis que ha estat al vostre costat. Avui potser ho visualitzem més amb les persones de l'Escola de Postgrau i Doctorat que organitzen aquest acte, però no només elles i ells, sinó totes aquestes persones i també a tot el professorat, no només els tutors o els directors de tesi, que entre tots han fet possible aquest viatge que vam començar junts fa temps. Un viatge que com a universitat, els estudis doctorals donen aquesta visió, jo crec que és la màxima exponent de la visió universitària. Sempre diem que hi ha tres missions: la docència, la recerca, la transferència. La formació doctoral és on s'unixen, per definició, la primera i la segona missió. Estem formant persones, evidentment, primera missió, però generant coneixement, per tant fent recerca. Per tant, és aquesta unió entre la primera i la segona missió el que fa, com deia el doctor Navarrete, que les vostres tesis doctorals hagin sigut úniques. Si no, us haurien fet plagi, i no heu fet plagi. Són úniques en el sentit que no hi ha ningú al món, jo sempre els dic als meus doctorandos, no hi ha ningú al món que el dia que vosaltres defenseu la vostra tesi doctoral ne sàpia més d'allò que vosaltres.
I això, que aquell dia potser no n'esteu segurs, amb el temps aneu guanyant aquesta confiança i on esteu donant compte de que és veritat. Teniu moltes capacitats, tingueu la seguretat que teniu aquestes capacitats i que amb aquest bagatge podeu arribar allí on us podeu, allí on voleu imaginar i allí on us podeu imaginar. Sense oblidar la tercera missió, dia, hem de fer spin-off, hem de fer startups, si la transferència del coneixement és important i la universitat estirà al vostre costat per tot aquest viatge. Perquè com a universitat som persones que treballem amb persones formant persones. I això crec que tots els que estem avui presents ho tenim molt present, ho tenim molt al cor i crec que és el nostre, un dels nostres vectors directors. La importància del capital humà. Jo recordo tots els noms de les persones que hi dirigi la tesi doctoral. I això, amb el temps, ho arrossegues i ho portes sempre al teu costat. I, per tant, igual que vosaltres recordareu qui us va dirigir la tesi doctoral. Esperem que us hagi mereixut aquesta confiança. També recordo el primer article que vaig publicar. La sensació, l'alegria, el uau, això que estic fent té sentit. Algú a una part del món està reconeixent que aquest és un treball original i que, per tant, mai s'ha fet abans i que, per tant, mereix, ha de tindre la consideració que pugui ser publicat i ser conegut per la resta de comunitat universitària. Aquest esperit, aquesta espurna que teníeu en aquell moment, continua la portant sempre perquè jo, 31 anys després, avui m'han acceptat un article. És important i és aquesta confiança en un mateix que no heu de perdre mai de la vista. Senzillament, i per acabar, el que volia demanar-vos, si hem sigut mereixedors de la vostra confiança amb la formació doctoral, demanar-vos un favor, perquè avui no és un adeu, és una etapa que passa, una etapa més en la vida. Per tant, tenim present que serà un fins aviat, perquè ens tornarem a veure en algun congrés a París o ens tornarem a veure en alguna conferència o en algun lloc o en alguna empresa quan vaiguem a fer visites. El que us demanem, el que us demano com a rector i el que us demana a la universitat és que sigueu els ambaixadors. Vosaltres, tots els alumnes formats a la Universitat Rovira i Virgili, però els màxims exponents sou els doctors i doctores, sou els màxims ambaixadors de la universitat, sou els millors representants que té la universitat i sempre allà on estigueu vosaltres, a part de portar la universitat al cor, demostreu i fer-nos mereixedors d'aquesta confiança que us vau fer el seu dia. Felicitant-vos a tots i a totes, passem a la tercera part de l'acte. En concret, serà una actuació musical. És un tercet de vent format pel senyor Biel Barrullas, clarinet, la senyora Lucía Carmona, oboe, i el senyor Guillem Rodríguez Fagot. Moltes gràcies a tots i a totes. Thank you.
Thank you.